L'any comença per molts durant el mes de setembre i finalitza a l'agost. Aquest és el cas dels infants d'infantil i primària que han iniciat avui el seu nou curs escolar amb normalitat i il·lusió. Malgrat tot, fins al dimecres, dia 7 de setembre, no compartiran els centres educatius els més de 15.700 alumnes que es troben a l'etapa escolar obligatòria a Reus. Estic contenta de tornar al col·le per veure els amics. Tenemos ganas de empezar el col·le, tenemos muchas ganas porque son vueltas a clase, son vueltas a estudiar, son vueltas a estar con los profesores, con los amigos. Estic contenta de tornar sense el col·le, sense el Covid. Tenemos muchas ganas de volver al col·le. Tenemos ganas de ver el cole. El nou curs arrenca una setmana abans del que era habitual. Aquest canvi ha presentat una opinió que és compartida per moltes famílies. Pues mucho mejor, porque pues estamos todos trabajando y no tenemos que buscar por todos lados en donde dejarlos. Está mejor. Y creo que mejor que la gente que va a trabajar. Como yo estoy trabajando, mi mujer también, y no va bien para venir antes. Bueno, en parte pues viene bien, ¿no? Porque los padres así un poquito de trabajo, vamos más tranquilos, pero el intensivo como que un poco complicado. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, i el regidor d'Educació, Daniel Recasens, han comentat les principals novetats d'enguany: la reducció de les ràtios i les continuades apostes pels patis com a espais pedagògics. Estem millorant les ràtios en resposta a les necessitats d'escolarització de la ciutat i per complir amb el pacte contra la segregació escolar, a la qual l'Ajuntament hi ha estat adherit, tant l'Ajuntament com el Departament d'Educació, i els alumnes de tercer baixen de 23 a 20 a les escoles públiques, i total tindrem un total de 48 grups d'I3, i són dos més que l'any passat. Bona part també dels centres concertats fan aquesta rebaixa, i n'hi ha uns altres que van encara dels 20 als 23, que sabeu que també era aquella ràtio pactada ja fa uns anys, i per tant hem anat rebaixant la ràtio aquest any de manera normativa del 23 que teníem pactat fins al 20. Això ens permet també anar pujant aquests grups, que aquesta ràtio que ho és a I3 en aquest cas, i com aquests grups van pujant i per tant ens acabaran dibuixant unes classes molt més esponjades. Una de les altres novetats formatives d'enguany és la formació professional bàsica oferta a l'Institut Gaudí. Es tracta d'un àmbit nou present per primer cop a Reus. Les regidories consideren que cal aprofundir més en aquest tema durant els pròxims anys a causa de les necessitats i les demandes que té actualment el mercat laboral. Doncs d'aquesta manera hem donat el tret de sortida al nou curs escolar 2022-2023. Un curs que s'inicia més aviat que mai, ple de polèmica i amb unes vagues dels docents ja desconvocades.